Podria semblar, vist des de fora, que no hi ha lloc més plàcid que una biblioteca i que no hi ha feina més plàcida que la de bibliotecari. Sempre en silenci, ordenant llibres, però el fet és que, per sort, les biblioteques són públiques, són gratuïtes, obertes per tant a tothom, i això també genera algunes problemàtiques. Alguns bibliotecaris han trencat el silenci i ens ho han explicat. A la Biblioteca Jaume Fuster, com a la majoria de Barcelona, hi accedeixen sovint persones en risc d'exclusió social. En general, això no genera problemes, però els bibliotecaris es queixen que no saben com atendre algunes problemàtiques que es produeixen de tant en tant. Problemes psicològics, problemes amb l'alcohol, i aleshores això, de vegades, com pots imaginar, desencadena un conflicte. Per desgràcia, les hem viscut de tots colors, des d'agressions fins a... Se m'acut ara, per exemple, el cas d'una companya a la qual una persona la seguia fins a casa cada dia. Problemes de falta d'higiene que hem de patir tots els que estem sota aquest sostre. Hem de treballar subsidiàriament d'on no arriben cossos policials, salut mental, serveis socials de carrer. I clar, estem d'alguna manera aclaparats fent aquesta funció de lligam entre la ciutadania, i a vegades hi ha situacions que es desborden. Tenen un agent de seguretat privada, però diuen en necessitarien més. El Consorci de Biblioteques té previst augmentar, en general, el nombre d'agents de seguretat i també farà protocols perquè els bibliotecaris sàpiguen com actuar en situacions conflictives. Unes situacions que es donen en la majoria de biblioteques de les grans ciutats, com per exemple també a la Biblioteca Sant Pau Santa Creu del Raval. L'entorn de la biblioteca, en el qual hi ha persones que consumeixen drogues, i a vegades entren a la biblioteca i poden interactuar o ser violents amb els usuaris habituals i això o amb els treballadors. Els lavabos s'han hagut de tancar amb clau per evitar que entressin persones a drogar-se. Els bibliotecaris demanen que s'incorporin a les plantilles educadors socials per atendre correctament totes les necessitats. Les biblioteques, diuen, volen continuar, com sempre, obertes a tothom, més que mai sent clau de volta de transformació social, però amb seguretat. Aquesta és la problemàtica i ara en podem parlar amb Miquel Galve, que és membre del comitè d'empresa del Consorci de Biblioteques. Bon dia i gràcies per atendre'ns. Bon dia. Senyor Galve, aquesta problemàtica es produeix... Sí, perfectament. Es produeix a totes les biblioteques del Consorci? És ja analitzat, sí. Ens veiem amb el fet quotidià que com que la biblioteca és una extensió de la ciutadania, simplement és un centre on nosaltres facilitem uns serveis, un accés a la cultura, un foment de la lectura, però no deixa de ser, diguéssim, una extensió d'aquesta societat. I ens hi trobem amb el fet quotidià que si cada dia ens trobem amb algun numeret d'aquest tipus, amb 40 biblioteques que som a la xarxa, doncs sí, és possible que cada dia ens trobem amb alguna circumstància tensa. Fins a quina gravetat arriba aquesta tensió? Bé, pot arribar, podem patir algun tipus d'assetjament físic. Ens han arribat, amb el material que tenim aquí a biblioteques tipus ordinadors, doncs arrencar-los perquè s'han sentit molestos en el sentit que no hi ha una normativa o no han pogut fer entendre quins són els usos que fem aquí de la tecnologia d'aquí, i doncs desentesos amb algun usuari o alguna usuària no ho han entès i han arribat a fer aldarulls aquí a biblioteques, no en aquesta biblioteca sinó en general. També tenim molt de violència verbal, també podríem, diguéssim, posar l'accent en el tema del gènere. Tenim majoritàriament la nostra plantilla està formada per dones, i aquest fet cultural sembla ser com que no haguem de tenir respecte a una professional en aquest sentit, pel fet de ser dona. Moltes vegades ens trobem en això. I això què els genera als treballadors, als bibliotecaris? No tenim aquesta autoritat. I com vostè diu, la majoria de la plantilla són bibliotecàries. Això què és el que els genera? Perquè és unes situacions per les quals no estan preparats els treballadors. No ens han preparat. Nosaltres tenim una certa formació, hem hagut de passar uns filtres, però ben bé el fet quotidià d'haver de lidiar
amb aquestes situacions tenses ningú ens ha ensenyat. És una cosa que amb la pràctica diària vas adquirint cert emparament, certa manera de fer entendre els usuaris sense que se sentin molestos i sabent que tens una vocació de servei i el que vols és facilitar-li la vida, però en aquest sentit no tenim cap tipus de formació. El Consorci agrupa 40 biblioteques i ara com ara s'han creat 2 places de treballadors socials. N'hi haurà prou amb això? Doncs a mi no em surten els números. La veritat és que si som 40 biblioteques repartides per tota la geografia de la ciutat, 2 persones haurien de desvincular-se molt ràpidament d'una biblioteca per anar a una altra. Nosaltres, com a comitè d'empresa, hem posat aquest problema sobre la taula en diverses ocasions. L'empresa ha sigut molt receptiva en el sentit que s'ha de fer un protocol i que tenir les idees molt clares des de l'inici en coordinació amb uns altres, diguéssim, amb unes altres entitats, amb els cossos de seguretat, però realment ens trobem que a banda d'haver-hi un protocol que et marqui, que sigui seria, diguéssim, el marc, sí que cal una sèrie d'actuacions que venim demandant des del comitè. Per exemple, el que deies tu, els educadors socials són molt bàsics quan estàs donant un servei que ha de cobrir unes mancances en aquest sentit de la societat. No només aquest tipus d'educació social, no només aquesta tasca, sinó també en certs moments també caldria seguretat. Hi és aquesta seguretat en algunes biblioteques, no en la totalitat, però sí que ens agradaria que hi hagués un estudi real i cert de quines són les que són més problemàtiques i en quines situacions ens trobem. Tenim de tot. Com bé deies, a la Jaume Fuster tenen al costat un centre de dia per indigents, també és el mateix cas que Nou Barris, però qualsevol de les 40 biblioteques podries entrar en totes i totes tenen les seves particularitats i en qualsevol moment poden sortir situacions d'aquest tipus. Estem veient imatges de diverses biblioteques de la ciutat de Barcelona i en algunes d'elles hi veiem cartells on diu, per exemple, aquí falta fons documental, aquí falta un bibliotecari, a banda d'aquesta problemàtica de la qual estàvem parlant i per la qual l'estem entrevistant. Els problemes laborals que han generat que hi hagi hagut vagues també aturades en els darrers mesos, de quina gravetat són? Són del que venim demandant amb el que heu vist amb els cartells, és a dir, venim demanant sobretot quan hi ha una planificació d'obrir moltes biblioteques durant 10 anys amb unes lleis que restringien la contractació pública, ens veiem que havíem de treure, diguéssim, personal d'unes biblioteques que estaven ben cobertes per cobrir unes que estaven obrint-se noves. És a dir, hi ha hagut tot un desgavell en quant a personal i els llocs de treball. Estem demandant que es regularitzi i que aquesta nova contractació serviria per continuar amb el bon servei que estem donant. És una lluita que també la fem de cara a l'usuari i a la usuària. Volem continuar donant un bon servei en aquest sentit. I hi ha noves vagues a la vista en aquest sentit? No deixem de seure'ns a la taula a negociar. Hi ha hagut un nou canvi de gerent, en aquest sentit ara estem a l'expectativa de poder encetar bona relació amb l'empresa en aquest sentit perquè ens puguin, si no solucionar del tot, sí veure un canvi de paradigma en el sentit de voler posar-se mans a la feina per resoldre els problemes que tenim les treballadores i treballadors del Consorci. Doncs aquesta és la denúncia del comitè d'empresa. Miquel Galve, gràcies per atendre'ns als matins de TV3. Molt bé, gràcies a vosaltres. És una problemàtica que per molts haurà estat una descoberta, Lídia, perquè normalment el que dèiem al començar, pensem en una biblioteca com un espai, com són la gran majoria de les vegades, un espai de tranquil·litat, però, clar, el fet que estiguin enmig d'una gran ciutat, amb els problemes socials que hi ha a Barcelona ciutat i en determinats punts, doncs genera aquestes conseqüències.